i amb les altres. L'accés es farà a través de l'escala de l'ascensor. Pendents per portar l'aigua fins aquí, ens haguéssim anat de la memòria, el compliment de normatives i això que és l'estat de medicions, pressupost i plans. En aquí també s'ha inclòs a l'estudi geotècnic que es va fer en el seu moment per fer el càlcul de les estructures. Doncs, bueno, abans es feia ull, es feia un forat a terra i es mirava, mira, és bo, és bo. Vinga, va, tirem endavant. Doncs, avui en dia ja no es procedeix així, hi ha empreses que es dediquen a això, fan tota una sèrie de cates, i doncs, calculen la resistència del terreny perquè tu puguis doncs, calcular les estructures més adients. Aquí podem veure, per exemple, el que és el plànol de pilars, estructurats des de planta...